Vinga, oblidem tot el que creiem saber sobre buscar feina. Avui el que farem serà desmuntar el procés, peça a peça, per descobrir com podem creuar d'una vegada per totes aquest pont que separa la formació del món professional i, sobretot, com aterrar amb èxit al mercat laboral. Aquesta, amics, és la pregunta del milió, perquè el món del treball ha canviat, i ha canviat per sempre. Entendre les noves regles del joc és, sense dubte, el primer pas per guanyar la partida. Anem a desxifrar-les junts. I per a fer-ho, seguirem un pla de 5 passos molt clars. Primer, entendrem aquest nou paradigma laboral. Després, aprendrem a superar els filtres digitals. Construirem una marca personal potent. Dominarem el factor humà en les entrevistes. I, finalment, descobrirem quines són les competències clau per a l'èxit. El primer gran canvi, la primera idea que hem de tenir clara, és aquesta. La manera de buscar feina s'ha transformat completament. L'època d'imprimir currículums i repartir-los a tor i a dret s'ha acabat. Està morta i enterrada. Abans tot era un joc de quantitat, oi? Avui, en canvi, és un joc d'estratègia pura. Ja no enviem currículums a persones, els enviem a algoritmes, i això vol dir que cada candidatura ha de ser com un tret de precisió làser, dissenyat primer per una màquina i només si la passem arribarà a un humà. I aquesta nova realitat ens porta de cap a la primera gran muralla que hem de superar, la fortalesa digital. Abans d'arribar a qualsevol persona de recursos humans, la nostra candidatura s'enfronta a uns porters implacables d'intel·ligència artificial. Penseu-hi així. Un ATS, un sistema de seguiment de candidats, és com el porter d'una discoteca digital. És un programa que agafa el currículum i decideix si entres o no. Però atenció, perquè no busca el millor candidat. No, busca la coincidència perfecta de paraules clau amb l'oferta de feina, ni més ni menys. El procés és totalment mecànic. L'ATS escaneja el document, busca les paraules clau que l'empresa ha definit, li posa una nota de compatibilitat i, si no arribes a un mínim, el currículum va directe a la paperera digital. És així de cruel. Moltes vegades una candidatura brillantíssima no arriba mai a ulls humans, simplement per no haver fet servir els termes correctes. Per tant, la clau estratègica, l'objectiu número 1, és aquest. Cada currículum que enviem ha d'estar meticulosament personalitzat. Hem d'analitzar l'oferta, identificar les paraules clau, habilitats, tecnologies, responsabilitats, i teixir-les de manera natural dins del nostre CV. Fixeu-vos que no es tracta d'enganyar el sistema, sinó de parlar el seu idioma. Un cop aprenem a dialogar amb les màquines, passem a la següent dimensió estratègica, la marca personal. Perquè avui dia ja no n'hi ha prou amb tenir un bon currículum. Cal construir una reputació professional que parli per nosaltres fins i tot quan no hi som. Aquesta distinció és clau, de veritat. El currículum és una simple foto del teu passat, és estàtic. La marca personal, en canvi, és el tràiler de la teva pel·lícula professional. És una promesa dinàmica que parla del valor que portaràs en el futur. En essència, la marca personal és una estratègia de posicionament. És allò que ens fa únics. És el que diuen de nosaltres quan sortim de la sala. És l'empremta que deixem. I avui dia, aquesta empremta és sobretot una empremta digital. I com es construeix aquesta marca? Doncs no és màgia, són accions concretes. Un perfil de LinkedIn impecable és només el punt de partida. El que realment ens farà destacar és crear contingut que demostri el nostre valor, articles, anàlisis, projectes. I, molt important, participar en converses estratègiques amb les persones que prenen les decisions al nostre sector. Molt bé, un cop hem superat els filtres digitals i hem construït una marca sòlida, arriba el moment de la veritat, la interacció humana. Aquí és on es guanyen o es perden les oportunitats de veritat. El procés sol tenir diverses etapes. Després de que el cribratge automatitzat, és molt habitual enfrontar-se a proves psicotècniques per mesurar aptituds o de personalitat, per veure si encaixem a l'equip. Les dinàmiques de grup també són clàssiques, serveixen per avaluar com interactuem sota pressió. I, finalment, l'entrevista, el moment decisiu on s'avalua si som la peça que falta al trencaclosques de l'empresa. A l'entrevista, absolutament tot comunica. Verbalment és clau ser clars, projectar positivitat i mai de la vida criticar feines anteriors. Però la comunicació no verbal és igual o més crítica. Una postura oberta, mantenir el contacte visual, una encaixada de mans firma, no són detalls, són missatges de confiança i seguretat. Recordem-ho sempre, el cos pot arribar a cridar molt més fort que les paraules. I amb això arribem al capítol final, i potser el més important de tots, perquè una cosa és aconseguir la feina i una altra, de molt diferent, és mantenir-la i, sobretot, créixer-hi.
I aquí és on la nostra superpotència professional entra en joc. Aquesta és potser la idea més potent de totes. Les habilitats tècniques, les hard skills, són les que ens obren la porta a l'entrevista. Són, diguem-ne, el preu de l'entrada, però són les habilitats personals, les soft skills, les que realment ens donen la feina, la promoció i, en definitiva, la carrera professional. I això no és una opinió, són dades. Segons l'informe del Servei Públic d'Ocupació Estatal, les 3 habilitats més buscades no són tècniques, són la proactivitat, la capacitat de treballar en equip i el compromís. Són qualitats que defineixen com treballem, no només què sabem fer. Aquest gràfic ens dona el mapa complet. Fixeu-vos-hi. Gairebé la meitat de les competències més valorades tenen a veure amb habilitats socials i de comunicació. La resta es reparteix entre l'autogestió i el raonament. Bàsicament, aquest és l'ADN del professional del futur. I si fem zoom, si anem al detall, veiem les joies de la corona. El pensament crític i el lideratge emergeixen com els autèntics factors de diferenciació. Per què? Molt senzill, perquè són les habilitats que permeten resoldre problemes nous i guiar equips en temps d'incertesa. No només executen tasques, sinó que transformen realitats. Per entendre el poder del treball en equip, podem quedar-nos amb un model molt senzill, el de les 3 Cs. Una comunicació oberta i honesta, una col·laboració real on tothom suma i un compromís indestructible amb els objectius comuns. Aquests són els 3 pilars de qualsevol equip d'alt rendiment. I aquesta idea ho resumeix tot a la perfecció. En un món cada cop més dominat per la tecnologia, són les nostres qualitats més humanes, la creativitat, l'empatia, el pensament crític, les que es converteixen en el nostre actiu més valiós. No competim contra la intel·ligència artificial, la complementem. I acabem amb una pregunta que no és per al mercat laboral, sinó per a cadascú de nosaltres. Ara que tenim el mapa de les noves claus de l'ocupabilitat, la pregunta ja no és què necessitem, sinó quina d'aquestes competències essencials començarem a potenciar avui mateix per dissenyar el nostre futur.